Tot just fa 4 anys ens presentàvem demanant confiança a la gent amb una formació que aspiràvem a entrar per primera vegada i el nostre discurs era que seríem coherents, que faríem allò que dèiem i que ens diferenciava de la resta de partits en tenir un discurs valent, amb capacitat de ser crítics, de ser un altaveu del moviment associatiu i participatiu de la ciutat. Jo crec que hem complert amb escreixos el que hem dit i el que hem estat fent. La nostra carta de presentació en aquesta campanya, on hem tingut una actitud, tal com diu el nostre lema, energètic, perquè hem plantat cara davant d'un govern que ja porta massa anys governant, també hem sigut creatius, hem aportat idees noves, hem aportat un discurs diferent, hem sigut capaços de plantejar un model de ciutat alternatiu que es basa en la participació, que es basa en la sostenibilitat, que es basa en la capacitat de creació d'una economia productiva, local, arrelada al territori, que passa per un model de ciutat que respecta les insígnies, el front marítim, les zones boscoses, que passa també per reclamar els drets socials, que malauradament els últims anys, i no fa només 5 dies, estan amenaçats, estan retallats, i la CUP ha sigut aquesta veu crítica que ha estat al costat dels interessos de la classe obrera, que ha estat al costat de la sostenibilitat, que ha reivindicat un seguit de temes locals, de temes dels barris, dels carrers, però també ha tingut capacitat de reclamar la independència dels països catalans, també com un eix important, perquè entenem que això afecta el dia a dia de la ciutadania. La gent que vam demanar que ens fes confiança ara ens confirma que estan contents, que estan satisfets amb la nostra tasca i que tornaran a donar-nos aquest suport. Aquests 4 anys també han servit per arribar a molta més gent, perquè el nostre discurs arribés a moltes persones que no coneixien l'alternativa que proposem nosaltres i per tant entenem que continuarà aquest suport i haurà de créixer. Teníem un regidor fins ara i pensem que 2 regidors i 3 fins i tot els podem aconseguir. Volem ser decisius, pensem que la nostra força pot tenir a les mans la possibilitat de decidir qui serà el futur alcalde i això no ho farem regalant el nostre vot, sinó serà discutint, posant sobre la taula el programa, quins eixos programàtics tenim cada formació política i si alguna formació rep el nostre vot per nomenar l'alcalde, doncs serà a condició de tenir unes contraprestacions polítiques a nivell de ciutat. Que bé, que bé, que bé, que bé.